El Banc de Sang i Teixits ha arrencat el novembre organitzant nous recaptes. Igualada amb donacions de sang i Capellades amb donacions de plasma han estat els municipis encarregats de donar el tret de sortida a les campanyes de novembre aquest mateix dia 2. Durant el mes hi haurà fins a 7 jornades més de donació de sang i plasma. De fet, el proper dia 16, Igualada tornarà a acollir un nou recapte en autocar de 5 de la tarda a 9 del vespre al Passeig Verdaguer, a la cantonada amb el carrer Sant Magí. Precisament, la capital de la comarca celebrarà la tercera jornada de donacions al mes, en aquest cas de plasma, el dia 30 a l'Ateneu. Abans hi haurà les del Bruc i la Torre de Claramunt, al carrer Montserrat i al recinte Torre Esport, respectivament, el divendres 17 de novembre de 6 a 9 del vespre, la de Masquefa el dimarts 21 de 5 a 9 al Casal de la Gent Gran, la del dijous 27 a la tarda a Carme de 5 a quarts de 9 al Dispensari Mèdic i la de Tous a la mateixa hora del dimecres 29 al Centre dels Amics de Tous.